Bona nit, ens trobem al Palau de la Vila per tal d'oferir-los les entrevistes amb els protagonistes de la Festa de Moros i Cristians de l'any 2017. Des d'ací volem donar les gràcies als nostres patrocinadors que un any més fan possible que la Festa Moro-Cristiana d'Ontinyent arribi a les seues cases a través de Televisió Digital Ontinyent. En aquest cas ens trobem amb José Rafael Sánchez, president de la Societat de Festers. Bona nit. Bona nit. Vostè com a president ja porta uns anys en el càrrec. S'afronta en les festes amb més tranquil·litat, amb més serenitat, el que dona ja estar un temps en el càrrec, o existeix encara una part de nervis de cara a un nou any de festes? Sempre s'afronta en molta tensió, en molta il·lusió, i això porta que els nervis ja afloren. Però també és veritat que l'experiència el dona un poquet de calma, de relaxació també, i planificar les coses amb més temps i amb més serenitat. La veritat és que tot un any treballant per les festes, sempre tens la pressió de qui isca bé. En això comptes la inestimable col·laboració de tota la Junta i per suport dels càrrecs de l'any que toca. Entonces, pues, es pot dir que ajuda, però que el cuquer d'este no te se'n va mai. No se'n va mai, no? En els últims anys la situació econòmica havia fet descendir el número de festers que participaven de la festa d'Ontinyent. De cara al 2017, com estan aquestes xifres? Han augmentat el número de festers inscrits respecte a l'any passat? Com està la tendència? Enguany ha repuntat a l'alça. Sí que és veritat que no és molt significatiu, però també hem de comprendre que hem arrastrat uns quants anys d'una crisi brutal que ha afectat sobretot a les capes de gent jove, en el qual nosaltres la festa naix sempre de la joventut. Si la joventut no s'apuntava a les comparses, les festes baixaven perquè els majors van retirant-se. Però enguany, igual que l'any passat, ja es va notar un repunt a l'alça de socis de festes. Sí que és veritat que quan ajuda molt, cada any que els càrrecs fan un esforç molt gran i hi ha gent que al crit dels càrrecs s'apunten també. Però és una cosa que fluctua i va oscil·lant, però enguany nosaltres en els números, xifres que tenim, va a l'alça. Per tant, podem dir que estem entrant en una tendència positiva. Positiva, totalment, sí. Des de la Societat de Festers hi ha pensat alguna modificació o canvi destacable de cara als pròxims anys, o diguem que els canvis més grans o significatius, en el cas de desplaçar l'ambaixada en la desfilada de l'entrada o el mercat medieval, és el més prioritari que s'havia de canviar, ja no n'hi ha res destacable en aquest sentit? Nosaltres no hem canviat res i no es pretén canviar tampoc massa, perquè és que no n'hi ha molt que canviar. És a dir, aquells canvis que es devien de fer es fan en l'objectiu de que l'entrada siga el més espectacular possible, que nosaltres el poble tinga unes festes com es mereix, i en realitat el que està bé no s'ha de canviar. Però si hi ha alguna coseta que es canvia, es canvia. Per exemple, nosaltres enguany, l'any passat, l'arrencada per primera volta, l'autoritat local, municipal, va presidir, des de fa 2 anys que estic jo, l'arrencada en companyia nostra i dels càrrecs, capitans, baixadors i banderers. Enguany continua igual, l'alcalde també estarà en l'arrencada de l'entrada i si n'hi ha algun personatge més, no ho sé, ho desconec. Però l'important és que Ontinyent es projecta a l'exterior sempre en la seva categoria que té a l'hora de fer un acte, qualsevol acte públic en festes, ja sigui una entrada, la professor o una ambaixada, per exemple. I, per tant, com comentava, continuen fent-se passos endavant per aconseguir aquesta projecció internacional de cara a aconseguir aquest reconeixement. Efectivament, nosaltres l'any passat ja vam tindre, gràcies a la comparsa Bucaneros, una actuació en França. És un programa que es va passar a tot l'estat francès i això ja comptava. Enguany comptem en contactes en França, en Portugal i en algun país en el que estem a l'espera que l'Ajuntament i nosaltres treballant el tema ens diguen si venen o no venen. Però sí que estem treballant en ello perquè necessita Ontinyent d'una vegada ja que siga festes de caràcter internacional, perquè es veu que abans es concedia, en tots els respectes, a les localitats que ho tenen, en unes condicions molt fàcils i molt més senzilles. Ara ens apreten tant. Recorde que l'any passat ja ho vam comentar, que nosaltres vam tindre un dossier de 40 actuacions a l'estranger, resulta que no les van acceptar quasi ninguna, perquè com els països tenen federacions, és a dir,
regions, com així, doncs si ho passes en una regió no val. No compta com a un estat complet. Clar, actuacions en Brasil, Perú, Argentina, Equador, en tenim un muntó, però no ens servien perquè no estan en tot l'estat. Nosaltres ara el que anem a fer és en Alemanya, intentar en Portugal, i aquests contactes a través de l'Ajuntament estem fent-los a l'espera de que ens isca bé. Igual que ara estem en El Salvador, que possiblement vinga un personatge, un diplomàtic del Salvador a veure l'entrada, està invitat i el porta una persona que es va presentar a la societat, i això també intentarem que ens servisca per a projectar, si cal més, la festa. És a dir, són 10 actuacions internacionals, 10. 10 vol dir que si en fas una en Portugal, una en França, i dos en França, i tres, això cada any es va sumant. També en aquest sentit estaria la desfilada que els moros i cristians d'Ontinyent van fer el passat gener en Fitur, com a escaparate molt destacable per al turisme a nivell mundial. Com es va viure aquest dia, aquesta celebració? Perquè al cap i a la fi era una desfilada en aquest stand, en aquest pavelló. Responsabilitat, a la vegada un plaer, com es va viure aquell dia? Va ser una barreja de tot, Vam anar de bon matí amb tota la il·lusió del món, l'autobús es va fer llarg, és veritat, perquè un viatge en autobús a Madrid té la marinera, i això que està a prop, però bueno, bé. Però també tenies la responsabilitat de que quan estigués allí, els tratges i tot lluïsquera com tenia que lluir. I és veritat que els càrrecs van posar tot el que tenien de la seva part, no va fallar ningú, van anar tots, van desfilar molt seriosament, es va fer una entrada, pràcticament un desfile, cristià i moro, i la gent, de fet, quan estaven fent altres actuacions en altres pavellons, al costat, en centres, paraven per veure desfilar a les festes de moros i cristians d'Ontinyent. A part de passar un bon dia, també vam donar una imatge seriosa de la festa. Ja parlàvem abans d'aquesta qüestió de la presència d'algun convidat. Se sap alguna cosa sobre algun convidat rellevant de cara a l'entrada o els actes, els dies de la festa? Nosaltres, aquests convidats, per la part política no intervenim tant, però sí que puc avançar que el que són autoritats provincials i autonòmiques enguany està difícil, per lo que les notícies que tinc és que enguany va ser prou complicat que vinga la màxima autoritat de la comunitat o que vinga algun personatge de qualsevol partit, presidents o alguna cosa. Estem treballant en ello perquè tot el que siga projectar la festa d'Ontinyent també serveix, és a dir, ens ajuda que vinguen personatges de certa rellevància. Tenen una imatge i, per tant, el fet d'on estiguen... La televisió, si el reportatge, el president de la Generalitat, o què el diria jo, el president del govern, per exemple. Això és impensable, no? Però ningú ho sap. El president del govern ha estat presidint l'entrada i tal, imagina't. O què el diria jo, el ministre de tal, o... Això ajuda. Però, bueno, és una cosa que no depèn de nosaltres sols. Té que ser l'Ajuntament també i la Diputació. Ja que ho tenim enguany, el que hi ha que fer aquests anys és intentar, entre cometes, aprofitar-se de tota aquesta situació i circumstància que ens permetiria apropar gent qualificada, diguem, políticament, perquè això sempre dona prestància a la festa. I no podem deixar passar en este 2017 que se celebra este any Cervino i que, per tant, podríem dir que es fa un homenatge com cal de tot un any de durada a una figura tan il·lustre que va deixar una part sense la que tampoc s'entendrien les actuals festes d'Ontinyent, amb aquest text de les ambaixades. Per al president de la Societat de Festers, com es valora aquest any Cervino, les activitats que ofereix, la resposta de la gent? Per nosaltres és vital que es fera esta commemoració. I és vital perquè, efectivament, com molt bé has dit antes, la festa sense les ambaixades, jo no la concebís i crec que ningú. Gràcies a Déu, fa 50 anys darrere es prenia broma, la gent xerrava, no sentia, no s'escoltaven, era un acte més, diguem, lúdic, més d'alegria i de festa, i un desfile que la gent disfrutava però que no tocava en aquest moment. A poc van anar els ambaixadors d'ofici, quan van arribar a imposar-se
a la gent, i la Junta Festera de Festes va començar a posar pau, ordre, organització, per això va anar increixendo, fins que quan es va començar oficialment les ambaixades, poquet a poquet, jo recordo que xiquets, fa 30 anys, els meus xiquetes que tenien, a veure, 7 o 8 anys, no? Dient el dia al marrano. Recordo això, perquè era un desmadre total, perquè antes que acabaven les ambaixades ja estaven tirant-se de tot, estaven els pares corrents darrere d'ells per agarrar-los, clar. Tot això, gràcies a Déu, ha disminuït moltíssim. L'ambaixada es desenvolupa en un moment, en un silenci que jo cada volta em quedo més sorprès, perquè està la plaça plena de gent i no sents una mosca. Per què? Perquè ha calat, a poc va calant el missatge de l'ambaixada, que no és ni més ni menys que un repàs a la història del nostre poble, Espanya, que ha sigut un cresol de cultures i una història que ha hagut entre unes i altres. I no és més, no representa ninguna batalla feroç ni res, és la realitat del que va passar. Però jo dic que crec que l'ambaixada Cervino, al lligant això, gràcies a aquest senyor, tenim unes ambaixades que són exemple per a tots els pobles festers de la comarca i de tota la comunitat. Perquè no feia quasi ningú ambaixades fa 50 anys i ara es fan tots. I encara el diré més, algunes ambaixades, si no moltes, estan copiades un poc trossos de la nostra. Molta semblança, no?, al text de Cervino. Sí, molt. molt. Han canviat 4 frases, 4 paràgrafs i ja està. O sigui que l'any Cervino era un homenatge merescut, no? Molt merescut. I tots els actes que s'han fet fins ara, igual, merescuts. Des de la conferència que es va fer fins a la visita que van fer a la casa de l'Àngel i després al poble on ell va morir, que és de la Font de la Figuera, l'homenatge en la tomba d'ell, li van obrir una inscripció, i després el dinar i les ambaixades en la casa de l'Àngel. Després l'exposició que s'ha inaugurat ahir en el Palau de Santa Bàrbara, i per últim la ruta teatralitzada que has començat contant la vida d'ell, fent la mena per xiquets i tot el que estigui allí, i que durarà fins la Setmana Gran. Recentment, canviem de tema, en el mes de juny, a finals de juny, es va aprovar en l'Assemblea de la Societat de Festers ampliar un any l'actual junta que presideix vostè. I es parlava de que es volien acabar de concloure, de tancar alguns aspectes que n'hi havien pendents. Quins són aquests projectes o aquestes qüestions que es volen acabar? Nosaltres fonamentarem la petició en 3 fets molt concrets. El primer de tot és que quan vam entrar nosaltres en la Junta portàvem mig any de festes ja i vam entrar mig any després i no vam tindre temps tampoc d'acabar aquest any com tocava. Vam tindre que fer a correcuita el programa. Sí, no era el desenvolupament normal d'un any. No, normal, vam anar la llengua fora i ens va passar el mig any volant. Després, un altre motiu era el següent. Nosaltres estem immersos en 2 projectes molt importants per a la casa, que era l'obtenció de la llicència d'activitat de la societat, que això estem. En totes les actuacions que hem fet, en 2 actuacions més que ens queden de modificar algunes coses de la cuina, Festers tindrà tot preparat i tot fet i tot a punt. I per últim, les ganes que teníem també de rebaixar, deixar el dèficit zero en la societat i no deixar ningú deute ja pendent, que li feia falta, perquè el múscul financer en això ha crescut molt. Ara Festers pot estar tranquil perquè bé és veritat que han tingut ajudes de la Diputació i això no es pot obviar, però sí que és veritat que també treballant conforme hem treballat en el tema seriosament, fijant els punts on tenien que fijar-los i econòmicament tractant-lo com es ha de tractar, la societat avui en dia pot presumir d'estar estable, sanejant molt bé. L'últim dissabte de juliol arriba la publicació que arranca ja definitivament les festes de moros i cristians. Eixe dia també el president de la Societat de Festers té aquest paper de cridar a la ciutadania que
les festes han començat, a més es presenta el cartell. Com viu el president el fet que s'apropi aquest acte que dona ja el tret d'eixida a les festes? Pues possiblement sigui el dia, per a mi, més difícil, entre cometes. És un dia d'il·lusions, és un dia de ganes de festa, és un dia de reunir el poble, perquè està el poble allí, no n'hi ha festers i no festers, és el poble que està davant i està esperant unes senzilles paraules que donen un poc d'il·lusió i d'alegria, desborda l'optimisme, perquè s'anuncia, dames i cavallers, estem en festes, que és ni més ni menys, anem a oblidar un poc els problemes, si podem, i anem a dedicar-se a fer festa, i anem a esperar que s'alegren la vida durant uns dies els festers, els càrrecs, els seus boatos, els desfiles, els actes, els balls, la glorieta, en fi, és per tots, és una cosa de dir, trenquem la monotonia de l'any i anem a entrar en fer de festa. Obrim les portes al món, que vinguen així, i que disfruten amb nosaltres de tot el que Ontinyent sap fer, de festa. I per a tancar, com a màxim representant de la Societat de Festers, què li diria a la ciutadania, als visitants, a qualsevol persona que puga participar de les festes d'Ontinyent? Més o menys, abundant del que he dit abans, és una crida a la gent per a que participe en la seva presència en tots els actes. Quan més participe, millor, perquè el fester es sentirà més arropat i segur que faran un espectacle que la gent va a disfrutar moltíssim. Ja no sols en l'entrada, sinó en la processó, en la baixada del Crist tan emotiva, per a mi, que és el que hem parlat algunes voltes, sinó que la gent té que participar en la festa en el carrer, el que és fester i el que no és fester. El que no és fester és perquè tindrà actuacions en la glorieta i veurà l'ambient fester pel carrer, i el que és fester perquè, a banda d'eixir en una comparsa, també participa en un espectacle de característiques immenses. Perquè avui per avui l'entrada a Ontinyent, i jo sempre ho dic, que pareix que me passa un poc de xovinista, però per mi és la millor que hi ha en tota la festa de moros cristians. I això ja val la pena, de fer les entrades, anar a pagar una entrada, 11,5 euros per veure-la. Avui en dia no n'hi ha ni una entrada. El mateix dia, el dia següent, no quedaven entrades. Això vol dir que alguna cosa passa, no? Que agrada. Que agrada moltíssim l'entrada d'Ontinyent. Jo quan vaig als pobles per allà a veure festes, quan dic d'on soc, enseguida, Ontinyent, ostres, tu! El miren així, volen dir, jolín, que festes fan allí. No, i m'ho diuen. I en la tribuna, també quan acaba l'entrada nostra i se'n van els visitants, es queden sorpresos, perquè, clar, alguns que no l'han vista, veuen l'espectacle i claudiquen. Molt bé, i alguna cosa que afegir? Res, agrair-vos a vosaltres la deferència que heu tingut en invitar-me i convidar a la gent a que participe, que isca, que disfrute, que isca al carrer i a disfrutar. Molt bé, moltes gràcies, José Rafael Sanchis. I a tots vostès agrair-los que hagin estat amb nosaltres en esta entrevista. Agraïm a l'Ajuntament d'Ontinyent que ens hagi cedit l'espai i al Cafè Palau que ens hagi facilitat la infraestructura. Els recordem que el pròxim 25 d'agost estarem per oferir-los en directe la retransmissió de l'entrada cristiana i mora d'Ontinyent d'est any 2017. Gràcies i bona nit.